Creiem que realment tothom està descontent, tothom pensa que això s'ha de solucionar, llavors és una forma de demostrar que volem tots que això s'arregli és sortir al carrer. S'ha d'identificar que quedar-se a casa només protestant això no serveix. Les polítiques que s'estan fent, tothom diu l'atur que tenim, la situació de pobresa, la situació de les retallades, etc. Però això no basta pensar-ho una vegada, no basta la vaga general, no basta una mobilització, sinó que ha de ser mobilitzacions contínues, continuades, fins que aquestes polítiques varien. Avui hi ha una gran preocupació els nivells d'atur són insuportables i la corrupció demostra que aquesta democràcia està cada cop més afeblida. I atur i corrupció avui estan directament relacionats. Hem de sortir al carrer, exigir-los als governs que acabin amb la corrupció, perquè acabant amb la corrupció també és una manera de començar a poder lluitar de manera clara contra l'atur. La gent ha de ser conscient que en aquests moments, per aconseguir aturar aquesta situació, Cal lluitar, cal sortir al carrer, hem d'aturar les polítiques econòmiques del govern, hem d'aturar les retallades dels governs perquè altres polítiques són possibles. És una mobilització catalana, espanyola i europea. I en aquest sentit també ens ha de servir perquè els governs europeus tinguin plena consciència doncs, de que les polítiques han de canviar i que no podem arruïnar ni Europa ni Catalunya.